que tengo para dar con la familia que tiene y buena. Te digo, ¿no? Ella ven va ser la mascle i de 12 anys va néixer aquí i es diu Blau. Tots tres acompanyats durant tot aquest any. I és que tenim moltes coses per aprendre de les dofins. Per exemple, el primer que pagarem serà de les seves dents. El dofí volat és un odontocet, és a dir, és un cetaci que té dents. 88 per capturar a les seves preses. Els peixos. Les dents són molt importants, però també és molt important les seves aletes. Parlem primer de l'aleta dorsal. Serveix per mantenir l'equilibri entre nedar a grans velocitats.
com aquestes, les emeten a través del seu nas, l'espiracle. Atenció, escoltem-les. Per exemple, si un mestre vol mostrar la seva dominància en un grup, ho fa amb salts com aquest. La comunicació és molt important, especialment per anar de casa. Com casen els dominis? Doncs bé, fan servir diferents tècniques depenent de la zona geogràfica on ens trobem. Per exemple, a Carolina del Sud, els dofins surten fora de l'aigua en aigües poc profundes i capturen el peix així. En canvi, en altres zones del món, el que fan els dofins és estabornir les seves preses amb la força de la seva cua. Fins i tot hi ha vegades que els dofins el que fan és esperar a que el peix surti fora de l'aigua per capturar-lo fora d'aigua. L'ella ho faria així. Les estacions d'un tubular duren 12 mesos i tenen
Sobre aquests animals. Adéu-siau.